Bueno, de moment hem arribat fins a Can Jansana. Ara ja s'està complicant molt la cosa. Aquí comença a haver-hi molta quantitat de neu. No sé què farem, si pujarem fins al pantà de Can Viada o no pujarem fins al pantà de Can Viada. Aquí va la colla que va pujant amunt. Amb un aire i molta neu.